En aquest solar de 4.200 metres quadrats del Moll Vell de Palma es construirà la nova seu de l'Institut Espanyol d'Oceanografia. El projecte costarà uns 10 milions d'euros, dels quals el govern aportarà 3,7. A pocs metres de distància hi haurà les instal·lacions del Sistema d'Observació Costaner de les Balears i del Consell Superior d'Investigacions Científiques. Primer, s'haurà d'esbocar l'actual immoble. L'executiu també hi destinarà 3,7 milions d'euros dels 7 que suposarà. D'aquesta manera, el Port de Palma acollirà un parc tecnològic dedicat a les ciències marines. Convertir el que era un projecte de crear un nucli d'oci aquí en el Moll Vell a destinar part del mateix moll en això, generació i transferència del coneixement. L'edifici on s'ha ubicat el Centre Oceanogràfic de Balears en els darrers 35 anys ha quedat petit i obsolet. Hi treballen 100 persones dedicades a investigar els oceans, els recursos marins i els efectes del canvi climàtic sobre els ecosistemes. Estem tramitant de cercar altres espais mentre no tinguem l'edifici nou en el pol marí, i el fet, evidentment, que totes les institucions sobre recerca marina estiguem englobades o situades en el mateix espai, això evidentment potenciarà la interacció entre nosaltres. De manera temporal es traslladaran a l'edifici de l'Administració Perifèrica de l'Estat fins que s'instal·lin al pol marí l'any 2023. L'autoritat portuària ha cedit els dos solars per obrir el port a la ciència.